en 60, als peus de la creu de Montcabré. Neix una flor negra i blanca amb un cor i un sentiment. Ara som una família, una veu recorda el nostre nom, que és l'orgull d'un petit poble, però que ja coneix tothom. I avui al municipal sortirem a jugar i a lluitar, honrarem els herois, els que van ser-hi abans, tornarem a somiar, tornarem.